Les aliances entre el sector públic i el privat són claus per poder fer realitat molts dels nostres projectes i poder impactar de manera positiva en la societat i en la ciutadania. Per Aigües de Barcelona, les col·laboracions amb ajuntaments, institucions, entitats i col·lectius formen part del nostre ADN. És el repte de sumar per poder multiplicar. Per això, treballem per crear espais de diàleg amb clients, amb proveïdors, amb el tercer sector, entitats locals i l'administració. Escoltem de manera activa per conèixer les diferents necessitats i expectatives i evolucionar amb cada barri, amb cada ciutat, tot fent xarxa, creant sinergies i connectant projectes i solucions. D'aquesta manera, continuem apostant per desenvolupar projectes conjunts amb tots els grups de relació per tal de fer front als principals reptes comuns, socials i ambientals i assolir ciutats més sostenibles, justes i igualitàries. La innovació i la transformació digital del cicle de l'aigua són dues palanques que ens ajuden a millorar la nostra eficiència operativa, promoure la sostenibilitat del territori i poder oferir un millor servei, perquè amb l'impuls de l'aigua canviem el futur.